Us volem explicar el projecte on aniran destinats els fons de la segona cursa FEM Salut Sant Joan, que es titula Prescripció i monitoratge de l'exercici fisioterapèutic en pacients pediàtrics amb patologies cròniques. En els nens amb malalties cròniques, fer activitat física adaptada i segura millora l'aparell cardiovascular, el respiratori, el metabolisme, la força, però també l'autoestima, el benestar emocional i la qualitat de vida. El que és més important, quan està prescrit individualment, és segura i no dona problemes. Aquest projecte proposa que l'activitat física es recepti com un medicament de manera personalitzada, segons cada nen, la seva malaltia i la seva capacitat. Primer es fa una avaluació mèdica i funcional, després es prescriu l'exercici adequat i finalment es fa un seguiment amb dispositius de monitoratge i visites de control. L'objectiu és ajudar els nens amb malalties cròniques a moure's millor, amb confiança i seguretat, millorant la seva salut d'avui i prevenint problemes en el futur, tot integrant família, professionals sanitaris i entorn.